Estem a Nules, al Museu de Medallística Enrique Giner. I un... Estem a Nules, al Museu de Medallística Enrique Giner, on anem a veure les últimes adquisicions i les peces més tradicionals i més importants de què Nules està dotat des de fa molts anys. Així estem amb Vicent Felip, membre de la Real Acadèmia de Belles Arts de València i que exercís com a director dels dos museus de Nules. Hola, bon dia. Bon dia. I qui millor que ell per parlar-nos a rasgos generals del museu tan bonic de medallística a Nules. En principi, facamos un resum de lo que és aquest museu. Bé, el museu va néixer com a iniciativa de l'Ajuntament de Nules en un moment determinat, en què ens vam trobar que una persona filla de Nules, escultor i medallista important, Enrique Giner, pues havia manifestat la seva voluntat de donar al poble nadiu una sèrie de materials que ell conservava, concretament la seva obra, medalles, escultures, ferramentes de treball i la correspondència professional que ell tenia. Davant d'aquesta situació es va buscar el lloc, i el lloc adequat era, vam considerar que era aquest, donat que és un edifici emblemàtic per a Nules, que estava completament en ruïnes i abandonat i que calia recuperar. El lloc on està el museu és l'antiga ermita de Sant Miquel i la Mare dels Àngels. És l'ermita que substitueix la primitiva del segle XV, feta construir pels senyors de Nules com una ermita votiva on tenien les seues celebracions, sobretot commemoratives de defuncions i d'ells mateixos, no? En el 18 l'ermita primitiva està en molt males condicions i se busca un lloc que és enfront de l'antiga per a fer aquesta, i se busca un dels millors arquitectes valencians, Antoni Gilabert. L'edifici se va construir del 1752 al 1757 i va tindre molt poc de temps en què va estar obert al culte, donat que en l'ocupació dels francesos van posar aquí un quartel de les tropes napoleòniques i se va desacralitzar. Després ja pràcticament no va tornar ja a l'ús primitiu, va passar a mans privades i va ser utilitzat com a lloc on se va ubicar la fleca, o sigui, la volta d'un forn, o sigui, un forn de pa, i és com estava en aquests anys en què l'Ajuntament el va comprar, se va restaurar i van pensar que era el lloc adequat per a posar la col·lecció de medalles fetes per Enrique Giner. I no només per Enrique Giner, sinó que, com els nostres televidents podran comprovar, de molta més gent. Bueno, en principi era el legat de Giner el que anava, però ens vam trobar en algo que realment no mos ho esperàvem, i és que Giner va ser durant molt de temps professor de l'Escola de Belles Arts de Sant Carles de València i un dels professors molt volguts pels seus alumnes, i de fet apenes gent que havia estat relacionada amb ell va saber que anaven a ficar la seva obra aquí a Nules, van voler que la seva obra acompanyara la del mestre. És el cas d'escultors tan interessants com Octavio Vicent, com Esteve Edo, Silvestre de Deta, Pepe Gonzalvo, Perelló la Cruz o Vicente Ferrero, per exemple, o Onasio Bayarri. Vull dir, els alumnes de Giner, que són pràcticament escultors de primera línia, han volgut que la seva obra estigui així, i de fet en aquest moment estem en això, vull dir, en tratar d'aprofitar aquesta situació que no és fàcil que es doni, que els escultors cedisquen l'obra per afecte o per record del seu mestre a un museu. I com hem pogut comprovar, el museu s'està quedant xicotet. El museu s'ha quedat xicotet antes d'obrir-lo al públic, i això ja ho sabíem, però, com havia dit abans, calia, per una banda, recuperar un edifici emblemàtic. Un edifici emblemàtic hi ha que donar-li un ús. No sabem què va ser l'excusa, si l'edifici o el museu, però el fet és que, en principi, se va posar així el museu, i, evidentment, l'obra no cap. No cap dins, i els dos partits polítics que actualment regeixen l'Ajuntament de Nules, en el seu programa electoral ja portaven, pràcticament tots els partits ho portaven, però estos de manera molt, molt concreta, el potenciar el museu i tal. I en estos moments s'està plantejant el tema ja d'ampliar, adquirint terrenys aquí al costat mateix i fer un museu nou, ampliar la plaça
i promocionar tot el que se puga. Aquest lloc és un lloc bastant representatiu avui en dia del nostre poble. Entonces, com a futur immediat un nou museu, i tornant al present, quin tipus de gent visita aquest museu? Gent del poble, gent de fora? Així ens hem trobat, bueno, xiquets de les escoles de Nules pràcticament en passen tots per aquí, quasi tots els anys, gent de fora, gent jubilats, i gent que ha vingut de manera expressa per a veure el museu, no? Així ens hem trobat gent que ha vingut concretament de Moscou, la degana de Belles Arts de la Universitat de Moscou va vindre amb una gent a veure l'obra de Giner. I bueno, tota la gent que ve a Nules normalment, de manera més o menys oficial o oficiosa, sol passar per aquí. I com una pregunta més local, diguem, quins cuidats té este museu? Bueno, el museu està, podeu veure com està, no? Està cuidat i penso, per això li ho preguntava, continuarà estant cuidant, no? Vull dir, quan una població té uns llocs que el representen i que són una miqueta interessants i tal, el que no pots és vendre una imatge de deixadesa, i per tant la corporació municipal sempre ha tingut interès en que això estigui més o menys en condicions i tal, no? Se pot dir que junt a este museu, l'altre museu i el Benicazo s'estan convertint en referents històrics i culturals de Nules, no? Bueno, Nules és una població que, malgrat les circumstàncies històriques, perquè sabeu que per aquí passa la carretera general, és un lloc de comunicacions importantíssim, sempre ho ha sigut al llarg de la història, i totes les guerres que han hagut, totes han passat a Nules i totes han afectat Nules de forma greu, des de les guerres de la Unió o les ventositats de l'època del rei Martí, passant per les Germanies, passant per la guerra de successió, passant per la guerra francesa, hem dit que va ser ocupat per el general Suchet, i la guerra civil, que bueno, en l'última guerra, pues, entre uns i altres, Nules van deixar el 76% de les cases sense habitar, i d'edificis públics importants, pues, bueno, pràcticament també van ser afectats tots. Però malgrat tot això, que és un hàndicap que té aquesta població, Nules avui dia pense que pot oferir una oferta molt important des del punt de vista cultural. Este museu, la Iglesia de la Sang, que és on està l'altre, la Capella de la Soledat, la Iglesia de la Immaculada Dolor del Convent, són edificis importantíssims de l'època del barroc. La de la Sang, evidentment, és gòtica, però gòtic tardà, del segle XVI. Després tenim una mostra molt important de l'arquitectura de regions devastades o de postguerra, i després tenim el lloc de Mascarell i el Benigató. Vull dir que l'oferta i les possibilitats que no les pot donar de cara al futur, concretament un turisme de tipus una miqueta més selecte i una miqueta cultural, pues són fortes, no? Ens hem deixat el Teatre Alcàsser, que també és un edifici fantàstic, o el Mercat Municipal, que és un edifici que també té el seu interès, i bueno, el mateix traçat de la vila, no? Ja que havies parlat antes d'excursions de gent jove, d'escolars, com s'ho prenen? S'ho prenen l'assignatura d'història, que què pesat és, o cultura, o simplement ho veuen en satisfacció? No, la gent, bueno, ja sabem la gent com va i com anem, no? Vull dir, venen pues, a passar un dia, no de classe, sinó diferent. I hi ha gent que sí que té interès i s'interessa, i hi ha gent pues, que, bueno, que va a la seua, no? De tota manera, una de les intencionalitats que hi ha és, de cara a la creació del nou museu, és incentivar les visites didàctiques i, a més, en treballs. Vull dir, treballs que tinguin, vull dir, que tinga una sèrie d'activitats el museu de cara als escolars i als estudiants relacionats pues, en l'art i en l'art de la medalla, sobretot, que és el que teòricament està dedicat al museu. Dic teòricament perquè avui en dia la col·lecció d'escultura que té el museu és també molt important, i jo penso que és un referent ja per a la província de Castelló, la col·lecció d'escultura del Museu de Medallística de Nules. Se tracta, pues, definitivament de potenciar la cultura i potenciar l'art a Nules. Sí, se tracta de que això siga un lloc emblemàtic per a Nules, que siga representatiu de la població, i evidentment, si tenim les possibilitats de que així està l'únic museu dedicat a l'art de la medalla en tot l'estat espanyol, pues hi haurà que potenciar-lo. I de fet és el que s'està fent, no? S'està adquirint medalla per a poder exposar-la, i que la gent quan vinga aquí pues, puga pues, passar bastant de temps, no? De fet, avui en dia tenim medalles que van des de les primeres medalles que s'han acunyat des del 1400 fins a l'últim que s'ha acunyat també, i coses importants. Vull dir, aquí tenim per exemple pues, una medalla del Bernini,
que és un escultor molt important del Renaixement. Tenim obra de Benlliure, tenim obra de Dalí, tenim obra de Tomàs Prieto o de Leroy. Vull dir, i els millors medallistes a nivell general els tenim nosaltres representats. Pues bé, amb Fauno de Joan Bautista Suara, pues li desitgem molta sort per al futur del museu i que seguís que tot tan bé com estarà. Molt bé, jo estic segur de que tot seguirà molt bé, perquè penso que hi ha una potencialitat, i també per part de la gent que està regint l'Ajuntament i el regirà, vull dir, conforme és que l'han regit, pues penso que han de mirar també una miqueta pel poble, miren pel poble i, per tant, una oportunitat que tenen no en van desaprofitar-la, i estan demostrant que la cosa serà així. Pues moltes gràcies. A vosaltres. Bé, pues, continuem amb Vicent Felip, el responsable d'aquest museu de medallística de Nules, i no volíem anar amunt sense que contar en l'opinió d'un especialista de la matèria d'aquest art, perquè ens contar una miqueta que és el que té així al seu museu d'una manera més detallada i més específica. I bé, pues, d'escultures n'hi ha moltes, i bé, no sé si vostè destacaria alguna en especial. És complicat el destacar, no? Vull dir, per quina t'inclines? Bueno, jo no puc inclinar-me per ninguna, tinc que inclinar-me per totes, no? Perquè, bueno, no és la vocació del director, sinó perquè des del primer moment has vist l'actitud d'una gent que ha donat a sopa a Nules, no? I una gent molt important. Entonces, què hem de destacar? Anem a destacar-ho tot. Anem a destacar des de la xiqueta que tenim ací d'Estevedo, que va ser el Premi Nacional de l'any 68, o les dos aiguadores que tenim al fons d'Octavio Vicent, que va ser el Premi del 54, o els relleus d'Octavio Vicent, que va ser el Premi del 48. Vull dir, però no és això només, tenim una peça importantíssima de l'escultura castellonenca de totes les èpoques, que és el Sèneca de Francesc Viciano, o tenim el model per al monument que va fer la ciutat de Barcelona a Goya, que és de Pepe Gozalvo. I les últimes adquisicions, les últimes adquisicions han sigut dos peces importants de dos alumnes de Giner, dos de Vicente Ferrero, i una escultura que jo la destacaria per sobretot per una raó. Primer, per la persona que l'ha feta, que és una persona extraordinària i que té una disponibilitat cap al poble de Nules que no tardarem molts mesos en veure-la. Vull dir, a Nules vindrà un legat, segurament. No sóc jo el que deu d'anunciar-ho els que representen el poble i ell mateix, però puc dir que vindrà una col·lecció d'escultures importantíssima. I per què important Vicente Ferrero? Pues Vicente Ferrero perquè en certa manera mos trenca tot el que tenim. Tot el que tenim aquí és realisme. Sí, una miqueta volíem saber quines són les característiques de les escultures que podem trobar així i els estils, no? Sí, exactament. Vull dir, Giner és una època que la seva vida artística abarca des del 26, posem des del 20, hasta els anys 70, no? Per tant, és les tendències d'aquesta època, ací a València, les que dominen. Són els seus alumnes, normalment són tots alumnes que han passat per l'Escola de Belles Arts de Sant Carles. Tots són majoritàriament figuratius, i podíem enquadrar-los dins del realisme mediterrani de l'escultura d'ací de València d'aquesta època. Octavio Vicent o el mateix Estevedo, que va trencar ja en el seu moment, i va trencar d'una manera molt, molt forta. Però Vicente Ferrero, per exemple, és una persona que podríem dir
que la seva escultura ja no mos quadra en això, no? Podem dir que és l'expressionisme més fort que actualment hi ha en tota la comunitat valenciana, i de fet, pues, si heu vist l'escultura, pues és això el que està dient-nos, no? I això la destacaria jo precisament per això, perquè trenca una miqueta les tendències. La diferència, la diferencial, sí, una miqueta de tot. Sí, com el representatiu del, més, del classicisme mediterrani més, més fort, posaríem Octavio Vicent, després sí, tota la gent que està al voltant, i després hi ha una persona que trenca, pues trenca una miqueta Estevedo, trenca Pepe Gozalvo, però el que més trenca de tots és Vicente Ferrero, que podem dir que és un escultor plenament expressionista, i a més d'un expressionisme molt fort i molt, molt representatiu. I ja que tenim així aquesta xiqueta, no?, que és el que més podríem destacar d'aquesta escultura? Que és el que troba vostè, que és el més, no sé... Bueno, és una, jo penso que més que jo el que té que destacar és la gent, i de fet la gent que ve així pues, arrimen a la xiqueta, pot ser perquè està molt accessible, igual que el gos d'Amparo Tuset, no? Però bueno, és una escultura molt important, donat que en l'any 68 va guanyar la medalla nacional d'escultura, i és molt representativa de l'obra d'Estevedo. Després ha hagut gent que han seguit aquestes línies, no? Però ell pot ser que va ser el primer. Bé, pues anem a veure si ara ens peguen una altra volteta per ací i continues contant-nos què és el que podem trobar a aquest museu de medallística. Bé, pues des d'ací, des del Museu de Medallística i en el busto d'Enrique Giner, que és el que dona nom a aquest museu de la Vila de Nules, despedim el nostre reportatge i bé, jo pense que ell estarà orgullós del seu museu, fa bona cara i els convidem a tots a que vinguin ací a Nules a disfrutar d'aquest museu i no sé, jo trobo que té que estar content, no trobes, Javi? Jo penso que té una miqueta de calor, perquè així ja fa rato que... Mosques, que... també n'hi ha hagut mosques avui. A les mosques també els agrada la cultura, tots tenim... Bé, doncs pues, des d'ací, des del Museu de Medallística de Nules, en el busto d'Enrique Giner, que és el que dona nom a aquest museu de la Vila de Nules, despedim el nostre reportatge convidant a tota la gent de Nules, de Borriana, de La Plana en general, que vinguin a veure aquest museu i disfruten de les escultures, de l'art que per això el tenim. I no sé, jo trobo que fa bona cara i que deu estar content del museu que en el seu honor li han fet. No trobes, Javi? Sí, deu d'estar content, però deu d'estar, igual que nosaltres, morint-se de calor perquè està tot el matí pegant de lo lindo. I les mosques també, que n'hi ha de mosques, que clar, les mosques també tenen dret a disfrutar de la cultura i a gaudir-ne d'aquestes coses que tenim així a la nostra terra. Bueno, res, si se'n vol vindre a dinar, que se'n vinga, i si no, pues despedim des d'ací, des de Nules. Convidat està. Pues sale. Fins a una altra.